Evidentment que una Catalunya independent hauria de formar part de l'Espai Europeu d'Educació Superior. El tema, aquí comencem amb un tema important, que potser no n'hem parlat gaire, però que Catalunya, els rectors catalans, quan es va iniciar l'Espai Europeu d'Educació Superior, estàvem radicalment en contra de l'Estat que proposava, i de la majoria de rectors de l'Estat que proposaven tot el tema de crèdits, o sigui, ser diferents, o sigui, proposaven 240 crèdits, nosaltres proposàvem 180. Per què proposàvem 180? Proposàvem 180 per homologar-nos a Europa, perquè Europa anava a 180. Els únics països que anaven a 240 eren Bulgària i Grècia. Ara és Bulgària, Grècia i Espanya. Els rectors catalans vam defensar que si havíem de ser europeus, havíem de ser europeus, no calia ser diferents. Una Catalunya independent hauria de ser en l'Espai Europeu d'Educació Superior i segurament hauria de ser-hi amb 180 graus, que és el que té Europa com a majoria. Jo crec que en una Catalunya independent hi hauria d'haver un sistema tipus Universitat de Califòrnia on no caldria eliminar cap universitat. Si no fem això sí que en cal eliminar universitats, però no caldria eliminar cap universitat, al contrari, podrien haver-hi de noves. A mi em sembla bé que els territoris tinguin universitats, però no tothom pot fer de tot. No cal que a Catalunya hi hagi 12 veterinàries, no cal que a Catalunya hi hagi 12 medicines, no cal que a Catalunya hi hagi 12, jo què sé, físiques, sinó que hauríem d'establir un diàleg, veure, especialitzar-nos i ser bons en poques coses, i especialitzar-nos en poques coses. Aleshores, un estudiant de Girona que vulgui estudiar química, doncs no hauria de tenir cap problema, al contrari, pot ser bo que se'n vagi a Tarragona a estudiar química, i un de Tarragona que vulgui estudiar alimentació se'n vagi a Lleida. O sigui, però això és actuar com un sistema, això és ser capaços de tenir unes universitats amb 12 universitats, amb 12 rectors, no eliminar-ne cap, però que hi hagi un estament de coordinació com hi ha en el sistema de Califòrnia o qualsevol sistema de qualsevol país. El món va cap aquí, on aquestes coses es discuteixin i es muntin economies d'escala i hi hagi un debat sobre quin ha de ser el mapa. Estic tipa de veure graus absolutament especialitzats i màsters absolutament generalistes. Jo crec que hem de tornar a una altra cosa. O sigui, hem de tornar als graus generalistes i als màsters especialitzats. O sigui, jo crec que la transversalitat és importantíssima per l'educació, primària, secundària i superior. En el futur està claríssim, s'està pensant ja en fer agències d'acreditació que acreditin el que un estudiant ha anat fent per aquí i per allà. O sigui, no cal, s'està pensant ja en què no caldrà fer un grau a la Universitat de Barcelona amb un Erasmus a Bolonya per tenir un títol de psicòleg, sinó que es podrà fer una assignatura a Stanford, una assignatura a l'MIT, una assignatura a la Sorbona, 10 assignatures a la Universitat de Barcelona i potser una a la Universitat de Lleida, perquè hi ha un professor concret que t'interessa molt. Amb aquest currículum tu aniràs a una agència d'acreditació. Jo faria proves d'accés, però proves d'accés segurament per valorar i per avaluar els coneixements que té aquesta persona per anar amb una banda o amb una altra. Però no m'importen tant els títols. Això no vol dir que eliminaria la secundària ni la primària ni res de tot això, evidentment, però que seria molt més flexible en l'entrada, i que en tot cas potser sí que orientaria més a la gent que per això serveixen les notes de tall, o sigui, per limitar, per intentar que no hi hagi un excés de periodistes o que no hi hagi un excés de metges, sinó que trobar un cert equilibri entre l'oferta i la demanda, diríem. Jo no estic d'acord que la universitat segueixi els dictats del mercat, perquè aleshores hi haurà temes com les humanitats, per exemple, que ningú voldrà, i són necessàries les humanitats, evidentment que són necessàries les humanitats, però tampoc pot estar d'esquenes al mercat, perquè si està d'esquenes al mercat som incapaços també de planificar el tipus de país que volem. Primer has de tenir el tipus de país al cap,
una vegada tens el tipus de país del cap i quin tipus de país vols aconseguir, doncs has d'intentar planificar que l'educació doni servei en aquest tipus de país. Per tant, a mi m'agrada, sí, o sigui, hi ha d'haver una coordinació, però més que parlar de mercat m'agrada més dir que hi ha d'haver una coordinació total, universitat, societat, coherent amb el projecte de país. Un professor ha de fer recerca, perquè si no, no sé com avança en el coneixement i no sé com es posa al dia. O sigui, un professor que no faci recerca per mi no és un professor. O sigui, un professor per mi és un equilibri entre docència i recerca. Alguns faran més docència i menys recerca i altres faran menys recerca i més docència, però ha de fer les dues coses. Per mi, un professor ha de fer les dues coses. Però hem de fer una reflexió sobre la recerca. O sigui, la recerca no és construir currículums amb articles que no llegeixi ningú. La recerca és avançar en el coneixement i ser valents per avançar en el coneixement. Per mi això és la recerca. Per tant, aquí hauríem de també, quan estic parlant de reforma de les agències de qualitat, estic parlant també de reforma dels indicadors d'aquestes agències de qualitat. Les agències de qualitat o la docència els importa molt poc. Per tant, els hi ha d'importar i han d'avaluar molt bé la docència. I per altra banda, han d'avaluar la recerca amb altres criteris que no siguin només el nombre d'articles publicats en revistes de referència. Va dir, com ministre no ho hagués dit mai, però ara que ja no soc ministre, vull dir-ho, no hi ha cap universitat del món que estigui en els primers llocs dels rànquings on el rector s'hagi escollit com l'escollim nosaltres. No, jo crec que això ho hem de canviar, s'ha acabat. O sigui, jo crec que tot el tema funcionarial, tot el tema, o sigui, s'ha d'anar per la meritocràcia. I s'ha acabat la història. I jo crec que les coses de per vida... A veure, jo només... als Estats Units, per exemple, els que tenen tenure i que poden dir el que volen, per exemple, que no es poden fer fora de la universitat, com li passa al Chomsky, doncs això encara, si és una certa protecció per a la llibertat de pensament, o sigui, que arriba un moment que tu pots exercir el pensament crític i que això vol dir que no et poden fer fora perquè vas en contra no sé, del sistema, per exemple, a mi això em sembla bé. Però si no, el Chomsky, per exemple, ja l'haurien acomiadat de l'MIT fa molts anys. O sigui, una certa protecció, sí. Però una cosa és una certa protecció per la llibertat de càtedra i la llibertat d'idees. L'altra és un vitalici, perquè està absolutament comprovat que la que algú té un vitalici es deixa anar i la qualitat baixa en picat. Per tant, jo crec que l'avaluació ha de ser contínua, el retiment de comptes ha de ser continu i hi ha d'haver una protecció de la llibertat de càtedra. I res de funcionariat, o sigui, meritocràcia per mèrits i objectius i avaluació d'objectius. Tothom ha de saber el que costa la universitat, perquè si no saps el valor de les coses, no l'aprecies. Per tant, la gent ha de saber el que costa la universitat. I a partir d'aquí, la gent ha de pagar, jo estic d'acord amb que la gent hagi de pagar segons els seus ingressos. I que els que no puguin pagar i tinguin els mèrits per anar a la universitat i vulguin estudiar a la universitat, puguin tenir tot tipus d'ajut per anar a la universitat a les millors universitats. Recordo que Harvard, que val $50.000, $60.000 l'any, més del 80%, per no dir el 90%, són estudiants becats. Becats per la mateixa universitat, becats per al govern o becats per empreses. O sigui, tenir una excel·lent universitat caríssima, perquè si tens una universitat caríssima vol dir que tens uns professors que pagues bé i que fan la seva feina bé i que a més pots atraure talent, no és el que ens està passant ara. Com podem atraure talent en aquest moment que no podem pagar res pràcticament en el professorat? Que no podem atraure talent en aquest moment, l'estem perdent, repeteixo, estem perdent talent, perquè les retallades, mirar el curt termini, fa que no puguem assegurar qualitat a llarg termini. Jo crec que aquesta és una qüestió que els països amb llengües minoritàries, els estats amb llengües minoritàries han solucionat.
Holanda, Dinamarca, els països nòrdics s'han solucionat. O bé posant més oferta d'anglès i encarrilant aquests Erasmus cap a l'anglès, o bé explicant el valor de conèixer una llengua minoritària. A mi això no em preocupa. Si volem tenir uns Erasmus com cal, haurien de ser Erasmus becats. Els diners que rep un Erasmus són absolutament insuficients. Els professors visitants en plaça fixa, jo crec que hauria de ser un requisit, en plaça fixa, hauria de ser un requisit en el temps. O sigui, se'ls hauria de donar prou temps si tenen plaça fixa, si s'han de quedar aquí. El que no podem exigir amb un professor, perquè si no, no en tindrem, i jo crec que n'hem de tenir, el que no podem exigir amb un professor estranger és que en 6 mesos sàpiga català.